dia, som l'escola Miquel Martí Pol. Venim a presentar el treball que han fet sobre el caos. Per fer tot el treball sobre el caos, es diu Mare Mortum. Gràcies. hem participat tots els alumnes de l'escola, de P3 fins a 6è. En total, 340 alumnes. Això sí que ha estat un autèntic caos. Sabeu que els mestres diuen que no posen deures? Doncs aquest any no ens han explicat què és el caos i ho hem hagut de buscar a casa. I per si no teníem prou feina, ens van dir que havíem de presentar l'explicació de manera artística. Així que hem estat nosaltres els que li hem explicat als profes què és el caos. Potser no devíem fer prou bé la feina, perquè uns dies més tard tots els mestres de l'escola ens van preparar una activitat plàstica caòtica. Tots els alumnes vam anar al pati i allà hi havia tot tipus de material. Pintura, cola, xeringues, escombres, spray, gots, guants, etc. I ens van deixar fer el que vam voler. Només ens van posar una condició: respectar els companys. Us ho imagineu? Vam poder pintar els arbres, les parets, el terra i els mestres sense dir res. Va ser genial. Ho voleu veure? Després d'entendre que era el caos, vam buscar el caos en un tema d'actualitat, els refugiats de Síria. Política i art, quina relació podien tenir? Aquí jo no entenia res. Així que per poder-ho entendre, vam convidar a l'escola l'ONG, amb les teves mans. Ells ens van explicar quina és la realitat que passen els refugiats que arriben a Grècia. Va ser molt dur i ens va impactar molt. Vam veure que la realitat i el viatge que fan per sobreviure és un autèntic caos. A partir d'aquí va començar el nostre caos artístic. El primer que vam fer va ser buscar imatges relacionades amb els refugiats, la guerra que hi ha al seu país, el camí i els camps de refugiats. Fins i tot el mestre d'educació física ens va fer viure el caos. Per grups van representar el difícil camí que tenen els refugiats fins a arribar a Europa. Al vestíbul de l'escola vam muntar una instal·lació. Què és una instal·lació? És una exposició on va representar els camps de refugiats i els subjectes personals que perden durant la travessa que fan pel mar Mediterrani. Els nens i nenes d'infantil van elaborar les mans de guix, que representen la gent que hi ha als camps de refugiats. Els nens i nenes de mitjà van buscar imatges per poder fer el vídeo de la instal·lació i els nens i nenes de superior van buscar àudios de bombes, sirenes, crits, onades de mar i cançons relacionades amb el tema dels refugiats. A més, tots els alumnes de l'escola ens van posar a la pell dels refugiats i van portar l'objecte més important per nosaltres, que ens endurien en cas d'haver de fugir de casa nostra. Tots els nens i nenes d'escola vam anar a visitar la instal·lació amb la nostra classe. Aquí ho podeu veure.
Per acabar de redonir el treball, vam fer un happening com a activitat final del caos. I aquesta activitat ha donat el nostre nom del nostre treball, Mare Mortum. Com ho fem? Volíem representar el caos del flux migratori dels refugiats. Primer de tot, vam voler fer les barques que utilitzen pel viatge, pintant palets i enganxant fotos que hi havien buscat. Després, tots els alumnes de l'escola ens vam emportar un guant de làtex a casa i el vam omplir d'aigua per fer una mà de gel. La mà simbolitzava els refugiats que travessen el mar Mediterrani. Al happening també van participar la Cristi i en Dimitri, dos artistes que van pintar retrats d'autèntics refugiats a la paret, que per nosaltres simbolitza Europa. Per fer-ho encara tot més caòtic, vam convidar a les nostres famílies a participar al happening, amb nosaltres. Ens vam posar tots una armilla simbolitzant els salvavides que porten els refugiats. Per pintar el mar Mediterrani vam utilitzar unes moquetes impregnades de pintura que havien de trepitjar i deixar la nostra petjada. D'aquesta manera simbolitzaria el camí que fan des del seu país fins a Europa. A veure, no ens enrotllem més i posa el vídeo perquè puguin entendre tot el nostre caos. Vinga, va, posem-nos seriosos perquè us volem presentar el Mare Mortum. Quan veu un cos que cau, un altre cos que cau, i la mort, un gust de sal, s'escola molt avant. Al fons, els peixos glaçats. Excel·lent, us ha agradat la nostra presentació caòtica. I per si no us hem explicat prou bé, teniu tot el nostre treball al blog de l'Escola Miquel Martí i Pol. Però deixem-ho. Moltes gràcies.